Famílies de les foques al concert d'hivern. Les foques portem tot un trimestre aprenent algunes cançons i un poema que tenim moltes ganes de compartir amb vosaltres. Esperem que us agradi. Molt bones festes! Una vegada, una fada que vivia en un bosc. Un dia, la fada va rebre la carta d'uns nens i nenes. Eren les foques de l'escola Guinardó. Sí. Les foques li van demanar a la fada: escolta, fada del bosc, que podríem anar a veure un dia al bosc de tardor? Oh, i tant! Va dir la fada. Veniu, que ara estan creixent els bolets. El bolet. Chim-chibiribiram, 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 chim-chibiribiram. Soc un bolet, ensenyo el ballet, soc un bolet, ensenyo el ballet, chim-chibiribiram, chim-chibiribiram, m'agrades, chim-chibiribiram, chim-chibiribiram, m'agrades. Oh, quins bolets més grans, van dir les foques. Sí, més grans. Però mireu, foques, sabeu què? Aviat començarà a bufar el vent de la tardor. I farà caure totes les... Oh, i aviat tots els bolets quedaran ben tapats. De tardor, però més bonic ho serà el bosc d'hivern. El temps va passant, les estacions van canviant, però les foques anem creixent i ens anem fent
Gràcies.